Nosaltres ens trobam a la comarca de Llevant, a l'est de Mallorca, que abarca els territoris d'Artà, Capdepera, Manacor, Sant Llorenç des Xerdassà i Son Servera. El bosc de la nostra comarca és mediterrani, format per diferents comunitats vegetals, que agafen el nom de la seva planta més característica. Pinar és la comunitat vegetal més abundant de la nostra comarca. Un exemple és el pinar de la Coma. Alzinar, la intervenció i l'ocupació humana l'ha fet reduir extraordinàriament. Pateix calor i sequedat. Al municipi de Manacor hi ha 3 alzinars protegits, el de Sermita, el de Calicant i el de Son Barba. Ullastrà és la comunitat formada per ullastres, molt ben adaptats a la manca d'aigua, amb fulles perennes, dures i fines. Sabinar és una comunitat que es troba de vora la mar, resistent al fred, la calor, la secada i els sòls pobres o lleugerament salins. Arrela als marges dels torrents, per exemple el torrent de Naborges, el més llarg de Mallorca. Ara bé, la vegetació més representativa dels marges dels torrents del nostre municipi és la canya. La gran diversitat d'ambients, amb penya-segats costaners, coves, llevanys, fonts i torrents fan d'aquesta, la nostra comarca, una àrea de gran valor paisatgístic. Algunes de les espècies més abundants són: la seva època de floració és a l'abril i el maig. Tradicionalment s'ha usat per mobiliari, construcció i eina. És la planta silvestre de l'olivera. Tradicionalment tenia usos alimentaris, medicinals, mobiliaris, construcció i eines. També s'utilitza per perfumeria. Floreix a final de primavera i a principi d'estiu. El seu fruit és l'oliva. Alzina. L'alzina té la fusta dura i per això sempre ha estat empleada per fusteria, eines, rodes de carro. Tradicionalment es feia servir com a combustible en una sitja, apilament de llenya tapat en terra que servia per fer carbó. També s'utilitza per mobiliari, construcció i eines. El seu fruit és la gla, que tradicionalment s'usava per alimentar els peixos. La seva època de floració és el febrer i el març. Tradicionalment tenia un ús medicinal, per mobiliari, construcció i eines. L'or floreix al febrer, març i abril. Té un ús ornamental. Mata, arbust bastant abundant a les Garrigues. La seva època de floració és pel març, abril i maig. Les infusions de les fulles eren emprades per combatre el mal de ventre o per rebaixar inflamacions de la boca. Dels seus fruits es feia oli per fer llum i també el tronc es pot treure una resina per fer vernissos, perfums o licors. Estepa joana, arbust abundant a garrigues i pinars i a més és endèmica de les illes. La seva època de floració és març, abril, maig, juny i juliol. S'emprava per socorrar els porcs i també per a usos medicinals. Aritja, arbust que abunda a les zones dels països catalans. L'arrel s'empleava per aclarir la sang i per curar els escaldats. Arbust que la seva època de floració és abril, maig i juny. S'utilitzava per fer senalles, graneres, capells, corda, etc. Arbust més agradable de la nostra garriga. Arriba a créixer fins a 1 metre d'alçada. Floreix tot l'any. És indispensable per fer les herbes dolces i també per aromatitzar aliments. El duen els cossiers de Manacor en símbol de festa i de primavera. Cirerer de bon pastor. Arbust de fulles petites i verdoses, els seus fruits són rodons i vermells. Floreix a les següents èpoques: març, abril, maig i juny.
És bo per a la sang. Si la tens alta, te la baixa. I si la tens baixa, te la puja. El bust de la seva època de floració és setembre, octubre, novembre i desembre. Es diu que si mengen molt dels seus fruits es pot enllatar, perquè contenen un 0,5% d'alcohol. Xiprell, arbust el qual la seva època de floració és gener, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. S'utilitza per al mobiliari, construcció i eines. El bolet és la part visible del fong i n'hi ha que són molt apreciats pel seu valor culinari i altres verinosos que poden produir fins i tot la mort. Alguns dels plats tradicionals que s'elaboren amb bolets són llom amb esclat-de-sanys amb tords, sopes mallorquines, arròs brut, fideus de conills amb esclat-de-sanys i avellades amb fideus de roter. Alguns dels bolets més apreciats de la nostra comarca pels seus usos culinaris són esclat-de-sang, gírgola de camp o gírgola de car, peu de rata gris, blaveta o blava vera. Els bolets verinosos són farinera borda, pixatà, mata parent o mata gent i verderol. L'eriçó clar és de mida petita i té les orelles grans. Les seves pues són unicolors. Sol viure a boscos com l'alzinar. És solitari i nocturn. Està protegit, ja que moltes vegades es troben esclafats a la carretera. Els conills són herbívors i utilitzen el seu olfacte i els seus bigots per buscar aliment. S'alimenten de cereals, pastanagues i alfals. El ratolí de bosc o ratolí de rostoll o rat campestre. S'alimenten de llavors i fruits. És molt depredat. Per això es reprodueix molt fàcilment. La geneta era molt temuda pels pagesos perquè es menjava els animals domèstics. S'alimenta de petits mamífers. El corb marí té les plomes negres i el ventre blanquinós. S'alimenta de peixos i construeixen els nius en petits coves de penya-segats. El puput s'alimenta d'invertebrats, escarabats, anèl·lids i alguns insectes subterranis. Viven en garrigues, pinars i altres ambients. La milana és una espècie amenaçada. És més carronyaire que caçadora. Viu en zones d'arbres i de muntanyes. El buscaret de cola llarga és un petit ocell que es troba a la Sardenya, Sicília i Balears. És una espècie endèmica, s'alimenta de petits insectes i té costums sedentaris. Tortuga mediterrània. És el rèptil herbívor. La seva mida és aproximadament de 16 centímetres. És de color roig daurat. Està en perill d'extinció perquè la gent les agafa com a mascota. Sargentana. És una espècie endèmica de Mallorca. S'alimenta d'insectes però pot menjar de tot. Mideix uns 15 centímetres. És de color verd amb taques negres, roges i vermelles. Els amfibis són vertebrats de sang freda i dos dels més coneguts a la nostra comarca són el granota i el gràpet. Granota, amfibi molt conegut perquè és abundant. Viuen a prop de l'aigua. Té la pell llisa de coloració verdosa amb grans taques fosques. S'alimenta d'insectes. Són capaces d'emetre vocalitzacions que serveixen per reconèixer-se mútuament. El calàpet és una espècie amenaçada. Viu a garrigues, alzinars, arenals litorals i zones característiques de muntanya. L'espècie està patint una regressió considerable a Mallorca. La processionària del piona de pi és una important plaga per a algunes espècies d'arbres, sobretot pins, i es presenta des de quan van fer-se repoblacions forestals, amb pins espanyols. El caragol de la Claudina, o caragol de serp, és endèmic de Mallorca. Està en perill d'extinció a causa de la seva recol·lecció per a col·leccionisme. L'abella de la mel s'utilitza principalment a l'apicultura. L'abella reina és l'única femella fèrtil de la colònia. Algunes abelles construeixen el niu dintre troncs vells i hi diposita aliments i ous embolcallats amb retalls de fulles.
El pseudoscorpí cavernícola és un petit artròpode depredador endèmic de Mallorca. Recorda una mica els escorpins, encara que no tenen la típica cua. Els nostres boscos són molt rics en espècies endèmiques, que són les que només es troben a les nostres illes. Però de cada vegada venen més espècies invasores, molt perilloses perquè són plantes vistoses, ocells exòtics i animals marins, que tenen la capacitat d'eliminar les nostres espècies. Conservar els nostres boscos és feina de tots.